Com esteu? S'han obert moltes clarianes, però encara aquestes pròximes hores hem d'esperar un temps mogut amb possibilitat de tempestes curtes però intenses en diferents comarques de la meitat est, tant en sectors interiors, Catalunya central, Pirineu oriental, com també fins i tot en indrets de la costa, altre cop, costa central o sectors del sud de la Costa Brava, per tant, atents encara fins al vespre, com a mínim, a la possibilitat d'aquests ruixats curts però intensos, acompanyats de tempesta fins i tot, i no descartem alguna calamarsada o alguna pedregada en aquests ruixats i aquestes tempestes de les pròximes hores. De cara a dijous, a la tarda es podria repetir algun ruixat més aïllat entre la Selva, el Gironès, Baix Empordà, al voltant del Montseny potser també, però ja serien fenòmens més puntuals i bastant més locals. I de fet, si ens mirem les precipitacions per dies, veureu com de cara als pròxims dies, de cara al cap de setmana, el temps serà bastant més tranquil i molt més estable. En tot cas, dissabte, el pas d'un front pot fer que hi hagi alguns intervals de núvols, però aquest cap de setmana, a diferència dels anteriors, no hi haurà cap canvi de temps i, per tant, la meteorologia serà tranquil·la. També estem pendents de la cota de neu perquè aquesta pròxima nit de dimecres a dijous arribarà a baixar fins als 1.000 metres en alguns sectors del Pirineu i amb les precipitacions que hi haurà a la Vall d'Aran, nord del Pallars, Principat d'Andorra, fins i tot potser en sectors de la Cerdanya, pot haver-hi enfarinades gairebé fins al fons de les valls, fins a cotes molt baixes, per tant, nevades altre cop en cotes baixes que ja s'han anat reproduint en aquestes últimes setmanes. Més enllà d'això, què passarà a llarg termini? El que hem d'esperar per la setmana vinent, un cop passat el cap de setmana, és que pugui tornar a haver-hi canvis al voltant de dimecres, dijous. Això ens indiquen els mapes del temps, ens estem mirant probabilitat en tant per cent per dies que com a mínim hi hagi una mica de precipitació i fixeu-vos com especialment al Pirineu, Prepirineu occidentals, no tant a la costa, de cara a dimecres, dijous podria arribar una altra pertorbació activa, segurament amb una cota de neu bastant més alta, n'anirem parlant. Més enllà d'això hem de parlar també de les temperatures. Fixeu-vos el moviment de masses d'aire de cara als dies vinents, com segueixen aquests tons blavosos que ens indiquen ambient força fred per l'època encara en l'inici del cap de setmana, però de cara a la setmana vinent, amb aquest canvi de temps, probablement al voltant de dimarts, dimecres, dijous, entrem en una fase de temperatures més altes, de ja un ambient menys fred. Marxaria el fred uns quants dies, sembla, especialment al voltant de mitjans de la setmana que ve. Si ens vinen diferents de temperatures entre avui i els dies vinents, veureu com, efectivament, a mesura que avanci el cap de setmana, cada cop els migdies seran més càlids, puja el termòmetre com més avanci la setmana que ve també, i en tot cas el cap de setmana encara hem d'esperar nits o matinades fredes, però insistim ja en migdies bastant més càlids. I per últim destaquem també el vent, perquè aquesta tarda bufarà el mestral amb ratxes puntualment fortes a les Terres de l'Ebre, cops de 70-80 km per hora en alguns d'aquests sectors. També aquest dijous la tramuntana al nord de la Costa Brava serà bastant intensa, però igualment, com en els altres casos, de cara al cap de setmana esperem que el vent es tranquil·litzi, es calmi i que, per tant, en general, el temps de divendres, dissabte i diumenge sigui molt més tranquil. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.